us agraeixo molt sincerament i vull començar la meva curta intervenció dient-vos que estic vivint un dels moments més interessants de la meva vida. També segurament els més complicats perquè he de confessar que no m'esperava sincerament que des del govern central i sobretot des del poder judicial espanyol es prenguessin amb tanta visceralitat el fet que senzillament un grup de jutges i de professors d'universitat, féssim tres coses que a mi em sembla que no són gens perilloses, que és pensar, debatre i escriure. Segurament si només penséssim i debatéssim doncs ja els hi hauria estat bé, però com tenim el vici o la poca memòria de no saber conservar 97 articles d'un esborrany d'una hipotètica futura Constitució republicana per Catalunya, doncs l'hem hagut d'escriure i sembla que això és el més preocupant. A mi m'hauria agradat molt i amb aquesta referència que ara faré donaré per tancada qualsevol relació amb el meu tema personal perquè penso que és absolutament minoritari, tangencial i no m'agradaria en absolut que tapés la importància d'aquest acte tot i que com comprendreu la filtració ahir de la petició de la Fiscalia General de l'Estat just a través del diari El Mundo no va ser casual. Eh? En aquest país les coses no passen per casualitat i com que estava anunciat aquest acte avui, doncs just ahir va haver de sortir aquest tema. Es podien haver esperat a la setmana que ve. Com es podien haver esperat, efectivament, a llegir-se primer el text i després opinar. Però no, ni tan sols això. Doncs bé, eh, fet aquest eh, primer exordi, si m'ho permeteu, voldria fer tres agraïments. El primer agraïment a tots els que ens han ajudat a redactar aquest primer esborrany inicial, que afortunadament a dia d'avui ja se n'han convertit en tres i per això estem en aquesta taula els representants d'aquestes tres plataformes, tres equips, tres grups, digueu-li com vulgueu. Vull agrair als companys i companyes que m'han ajudat a fer aquesta feina, jo només sóc senzillament el portaveu, res més que això. Vull agrair molt sincerament també a una entitat cultural com és la Fundació Llibreria Les Voltes de Girona, perquè ens està donant tot el seu suport logístic que evidentment aquestes 10 persones no teníem ni tindríem segurament cap possibilitat de fer una difusió del nostre somni, com heu dit molt bé, eh? d'aquest somni no tindríem la possibilitat de fer-ne la difusió que n'estem fent i sobretot eh, els agraeixo que sigui d'una manera absolutament altruista, desinteressada i demostrant que la societat civil és el pal de paller d'aquest país. I per últim, em permetreu també, primera fila, hi ha eh, l'Oriol Miquel, que és el fill del meu company, el jutge Josep Maria Miquel Porres. Aquí tenim present... Dishortadament, en Josep Maria no ha pogut veure fet a realitat el seu somni. Sempre em deia, eh, totes les vegades que ens trobàvem, i que treballàvem junts sempre em deia, som una generació afortunada perquè hem viscut la transició des d'una dictadura a una democràcia i ara viurem la transició d'una democràcia formal a una democràcia real. I jo estava molt content quan em deia això perquè compartíem la filosofia que és el, el punt de partida d'aquest acte de que ha de ser la societat sempre de baix a dalt, sempre de baix a dalt, la que ha de construir el nou estat. I després aquest estat, evidentment, l'han d'administrar, l'han de gestionar i l'han de dirigir els nostres representants polítics. Faltaria més. Nosaltres no volem usurpar cap legitimació del futur Parlament Constituent i només desitgem que el dia que la ponència constitucional corresponent del poder legislatiu de la futura República de Catalunya tingui sobre la taula, entre molts altres, aquests tres documents que ara hem redactat, documents que, com veureu per les intervencions dels meus companys, intentarem que en els propers mesos, i gràcies al miler i milers i milers d'aportacions que farà la ciutadania a través de la pàgina web que ens explicarà l'expert en aquesta matèria, que és en Joan Matamala, vagin fent-nos aportacions, nosaltres lògicament les haurem d'anar anava a dir filtrant, segurament no és la paraula adequada, les haurem d'anar reconduint, no? les haurem d'anar donant una mica de sentit, perquè si no això seria ingovernable, com us podeu imaginar. L'àgora és fantàstica, però clar, a la Grècia clàssica potser funcionava perquè eren poquets. Aquí difícilment pot, un procés assembleari permanent pot funcionar. Però ha de sortir de l'àgora les propostes i nosaltres com a tècnics ens limitarem simplement a donar-los forma, a donar-los contingut, i estructurar-les. Per tant, aquests tres agraïments, Oriol, moltes gràcies per la feina que va fer el teu pare, et ben asseguro que el recordarem. I per entrar ja una mica en el, en el context del que és el contingut d'aquest esborrany que nosaltres hem presentat. És una satisfacció dir-vos que per un jurista, i sobretot si és jutge, però jurista en general, l'oportunitat de poder redactar, encara que només sigui un primer text inicial, un senzill esborrany, del que ha de ser la carta magna del país, de l'estat, de la nació, que sempre ha somiat, és una oportunitat única a la vida. I per tant, només per això, acabi tenint per mi les conseqüències que acabi tenint, i no us preocupeu perquè jo em jubilaré sent jutge, això ho estic absolutament convençut, acabi tenint les conseqüències És que és senzill, perquè ho seguiré sent jutge de l'estat espanyol si prenen una de decisió ajustada a dret i no per criteris polítics, o seré jutge de l'estat de Catalunya. Per tant, amb això no tinc cap problema. Sí. Doncs, com us deia, és una il·lusió i és una oportunitat única per qualsevol jurista poder contribuir amb aquest petit gra de sorra amb la creació d'aquest document. Sumar iniciatives, sumar esforços, tenim aquí l'ANC, Òmnium, l'AMI, etc etc. Ells són un exemple, ja porten molts anys fent això, empenyent, sumant esforços, intentar representar amb la màxima fidelitat possible als ciutadans, al poble, i que no sigui només una frase retòrica, sinó que sigui real, és la millor moneda amb el que millor et poden arribar a pagar qualsevol feina, qualsevol tasca com la que estem fent. La nostra proposta, el nostre esborrany, té alguns continguts que, evidentment, podreu eh, comprovar a partir, Joan, en eh, quan estarà operativa? La... En aquest moment ja està oberta. Ja està operativa, molt bé. Bueno, ara no comenceu a treure els mòbils i a mirar, eh, perquè som l'època de les tecnologies, però home, espereu uns quants minuts. Doncs eh, el, la nostra proposta bàsicament eh, es composa de 97 articles, 23 pàgines, per tant és un text molt curt. Com ja s'ha anat avançant en dies anteriors, però m'agradaria insistir en aquest acte oficial i públic de presentació, eh, és una Constitució, és un document, un projecte de Constitució, un document que s'allunya completament tant per la seva extensió com per la manera d'estar redactats els articles, els articles articulat, com sobretot la filosofia que la presideix de la Constitució espanyola del 1978. Constitució que jo com a jutge acato i compleixo en la meva feina, però que com a ciutadà i com a jurista discrepo i per tant vull que la que tingui el meu estat, el meu país sigui radicalment diferent en quins aspectes. Doncs per començar i per fer-ho d'una manera sintètica, eh que no hi hagi monarquia, sinó que tinguem una república. Si llegiu el text de l'amic i del seu eh, equip, l'Oriol Vidal, a París, ja veieu que els Vidals estem molt repartits arreu del món, i a més som molt treballadors en aquest sentit, perdó, Oriol, que estàs aquí, eh? No sé. doncs eh, veureu que ja pràcticament des del primer article discrepem. I això és bo, la diversitat és fantàstica, és una font de riquesa enorme, perquè ens portarà hores i hores a acabar de decidir entre nosaltres, després els ciutadans ja direu el que voleu, si ha de ser una república presidencialista o no presidencialista però ja partim d'aquest primer punt de discrepància en l'article 1, imagineu-vos. No és estrany, ja sabeu que Groucho Marx va dir on hi ha dos juristes hi ha tres opinions. I per tant doncs nosaltres eh, fem honor eh, a aquesta dita del gran Groucho. I a partir d'aquí, de configurar-ho com una república i no com una monarquia, suggerim, i si m'ho permeteu, ho resumiré amb 10 punts concrets, eh, perquè és clar, no es tracta de que us vagi aquí desgranant els 97 articles, i en qualsevol cas després obrirem un petit torn de preguntes perquè fem els aclariments que considereu adients, si em permeteu deu apartats concrets i jo destacaria els següents. En primer lloc, que és un document que el que vol és que sigui participatiu i per tant, molts dels seus articles regulen, quan regulen institucions, per exemple, el síndic de Greuges, per exemple, quina distribució territorial haurà de tenir el nou estat evidentment suprimim, com us podeu imaginar, les diputacions, els consells comarcals i, això sí, establim una jerarquia d'acord amb el principi de subsidiaritat que el company Jure Maria Terricabres també coneix ara que està a Brussel·les, ajuntaments, autoritat municipal, vegueries i, per damunt de les vegaries, directament el govern de l'Estat, eh, amb els seus ministeris corresponents. Doncs veureu que en molts d'aquests articles hi ha un afegit o una clàusula oberta que sotmet qualsevol canvi d'aquests elements estructurals essencials de la configuració del nou estat, el sotmet a referèndums de la ciutadania. Volem que cada any, cada any, ja sé que algú dirà, ostres, ja està bé, no? Si ja hi anem cada quatre anys. No, no, volem que cada any aneu a votar. Cada any. Per coses concretes, però per coses importants. Perquè és la millor manera de fer-nos nostres el cos legislatiu de lo que regula les normes de convivència essencials en una societat democràtica plural. Un segon aspecte eh, és el tema de l'idioma. Com sabeu, aquest és un tema molt conflictiu, però que hem d'encarar amb valentia. No sé si aquí discrepem, eh, en tot cas ja ho diràs tu. Nosaltres proposem que Catalunya tingui una sola llengua pròpia i oficial, que és el català. Per tant, que totes les administracions públiques, des de la municipal fins a l'estatal, actuïn per oralment i per escrit en català, però a continuació fem una clàusula de salvaguarda de respecte per raons de convivència, per raons emocionals, efectives, tenint en compte la realitat sociodemogràfica de la Catalunya actual i amb un caràcter temporal, perquè això la propera generació, que ja haurà passat per aquesta tortura que ens diuen de Madrid de la immersió lingüística, com que ja haurà passat per aquí, doncs ja no necessitarà el tema de la cooficialitat del castellà. Els nostres fills, els nostres nets, sabran parlar i escriure perfectament el català, que serà la seva llengua pròpia i oficial, per descomptat el castellà, perquè és el país, serà, perdó, el país veí, pel sud, el francès, perquè serà el país, és el país veí, pel nord, i segurament l'anglès o l'alemany o el xinès, en fi, això és el que hem de procurar. I nosaltres, per tant, no en volem fer cavall de batalla del tema de l'idioma. Qualsevol ciutadà de Catalunya que es dirigeixi a qualsevol administració pública i ho faci en català, tindrà dret, segons nosaltres, aquesta és la proposta que us fem, a ser atès en aquest idioma. Però per raons estrictament temporals i de respecte a la llengua castellana, que no és l'espanyol, és la llengua castellana, eh? recordem-ho tots. Un tercer apartat que m'agradaria destacar, si m'ho permeteu, és l'existència de temporalitat en els càrrecs electes. Veureu que proposem una modificació clara del sistema electoral. Evidentment, tenim la llei electoral espanyola i aquella deixarà de tenir eficàcia a l'estat de Catalunya en quan siguem una entitat jurídica pròpia. I el que proposem és que els càrrecs electes tinguin com a màxim mandats per dues legislatures. És a dir, en síntesis, jo sé que això significa demanar als nostres partits polítics que es facin l'araquiri temporal. És a dir, estareu durant deu anys al càrrec si ho feu bé i la ciutadania us torna a votar per segona vegada. Eh? Perquè proposem, això sí, que de quatre anys es passi a cinc cada legislatura perquè hi ha projectes que necessiten una mica de temps. Els projectes han de tenir una certa perspectiva. No s'ha de ja començar a fer les coses pensant és que d'aquí tres anys ja tenim eleccions. No, no, no s'han de fer les coses seriosament pensant això, a ser possible a deu anys vista. Però estic segur que compartireu amb nosaltres que en deu anys n'hi ha prou i de sobres per fer una bona feina. Per fer allò que s'han de dedicar els polítics, que és temporalment, deixo de fer la meva professió metge, farmacèutica, botiguer, el que sigui, fuster, el que sigui, deixo temporalment de fer la meva professió, em dedico al servei públic perquè vull contribuir a la millor governabilitat dels meus conciutadans i quan acabi aquesta petita tasca temporal em torno a dedicar a la meva feina. I per tant em segueixo guanyant la vida com tots els altres ciutadans, amb el meu treball i amb el meu esforç. Un quart apartat, a més a més d'aquesta limitació temporal, és que haurem de redactar. Suposo que sabeu que disortadament, després de 30 i tants anys, no tenim encara llei electoral pròpia a Catalunya. Una de les paradoxes que jo sempre poso de manifest en les conferències que faig, i en les classes que dono a la universitat, és que ens n'anirem de l'estat espanyol amb la seva llei electoral, gràcies a la seva llei electoral. I és curiós, això. Eh? Però bé, no hem sigut capaços fins ara de redactar una llei electoral pròpia, i per tant, en el seu dia, com que l'haurem de redactar, us proposem que aquesta llei electoral contempli llistes obertes. Per tant, que els ciutadans, quan vagin a votar, puguin votar persones. No partits, no candidatures, sinó persones. Per tant, puguin votar el número 4, el número 7, el número 23 de la candidatura número 1. De la candidatura número 2 només confio en la persona número 21 de la candidatura número 3, doncs com que m'agraden tot, totes, escolleixo els 10 primers noms, etc. Llistes obertes. Cosa que, des del nostre modest punt de vista, facilitarà que no s'hi presentin en aquestes llistes, tot i que siguin, evidentment, patrocinades per un partit polític concret en funció de la ideologia concreta, que no s'hi presentin només polítics professionals, és a dir, aquells nois i noies que amb els 16, 17, 18 anys entren al partit, i van escalant, eh? van escalant fins a arribar a dalt de tot. No, no, no és això el que volem. El que volem és gent normal de la ciutadania que hi temporalment s'impliqui. I per tant, aquesta gent podrà entrar com a independents, com el que vulguin, en aquestes llistes. Un cinquè apartat, si me'l permeteu, és el referent a la sobirania popular. Introduem una figura que és la dels referèndums revocatoris, l'hem copiat de la Constitució de Suïssa, que l'he portat aquí, ens hem emmirellat, suposo que això és públic i notori, no insisteixo gaire més, ens hem emmirellat amb les Constitucions de Noruega, Dinamarca, Suïssa i Islàndia. Amb la d'Islàndia, sobretot, en el mètode. És a dir, Islàndia, com sabeu perfectament, l'any 2008 va destituir tot el seu govern, tot el seu Parlament, els ciutadans, i van crear convencions ciutadanes participatives van redactar un document, a veure, ells, ells eren pocs, eh? són 300.000, suposo que ho sabeu, nosaltres doncs, som, anava a dir 7 milions i mig, no és veritat, som 7 milions i mig de catalans, però en dret a elecció, a vots, em sembla que som 5 milions 300 i escaig mil. Però clar, seria impossible que 5 milions i mig de persones doncs, redactessin el text constitucional definitiu. Però a Islàndia els hi va passar una cosa que sobretot hem de procurar que no ens passi a nosaltres, que és que el text que va elaborar el poble i va entregar al Parlament no s'assembla pràcticament gens amb el text definitiu de la Constitució que tenen. Per tant, al final, el poder polític es va acabar apropiant d'una eh, funció, d'una competència que nosaltres creiem que bàsicament recau en el poble. Per tant, haurem de ser amb això molt curosos perquè aquell text que definitivament acabeu elaborant els ciutadans reflecteixi Uh, sigui el que es publiqui en el boletí oficial de la República. Eh? Un uh, sisè aspecte, aquest, o, o matisant i, i en ple anonímic aquest, aquest referèndum revocatoris consisteix en, bàsicament, tot i que això es pot perfeccionar, evidentment, consisteix en, bàsicament, en que si un regidor, un alcalde, un diputat, incompleix sistemàticament el seu programa electoral, és a dir, trenca el contracte per decisió unilateral que va signar amb vosaltres, que per això li vau donar el seu vot, vosaltres podeu sol·licitar del poder judicial dels tribunals de justícia, que al fi i al cap la funció constitucional dels tribunals de justícia també ha de ser controlar les desviacions o abusos de poder del poder executiu, doncs ens podeu demanar als tribunals de justícia la destitució d'aquest regidor, d'aquest alcalde, d'aquest diputat. Creiem que això pot tenir dos efectes eh, positius. Un, que no es prometi en campanyes electorals allò que se sap que no es complirà i per tant que la gent sigui una mica més honesta i més sincera i digui això ho podrem fer si ens votes, això no ho podrem fer encara que volguéssim, encara que ens votis. I segon, farà que els representants, sobretot en l'àmbit municipal, s'ajustin molt més al seu programa i compleixin realment aquest programa una vuitena eh, dada o, o configuració d'aquest text que us volem presentar avui és que Catalunya ha de ser un país de pau. Hi ha un article que diu que Catalunya és nació de pau i per tant no necessita per a res forces armades. Amb aquest... En aquest apartat concret, evidentment, opinable, discutible, com tots i cada un dels 97 articles, també hi ha, em sembla, oi, Oriol, alguna... Dis... A mi no <laughs> Bueno, però potser tu toques més de peus a terra que jo. Eh? Jo és que soc un somia truites. <laughs> doncs, eh, mira, nosaltres hem partit de la filosofia de que no pensem atacar ningú, oi que no? I no volem que ningú ens ataqui. Doncs per què necessitem un exèrcit? I segur que hi ha una cosa que sí que compartim, tots els que estem a aquesta sala i tots els que ens puguin estar escoltant o veient a través dels mitjans de comunicació, el que no volem és veure mai cap català perdre la seva vida en un conflicte armat, sigui on sigui. I la manera d'aconseguir això és no tenir forces armades, ni a nivell interior ni a nivell exterior. Evidentment que haurem de parlar en el seu dia, amb la OTAN o amb qui sigui, per establir quin mecanisme de col·laboració podem aportar. Doncs mireu, Catalunya portarem el que m'ha portat sempre, sempre. Un llibre i una rosa. Això és el que els hi aportarem. És la nostra única arma que es podrà traduir en coses concretes com tecnologia, per exemple, radars, periscopis de submarins, és a dir, qualsevol cosa que pugui servir per posar pau en algun lloc del món on hi hagi guerra, però que no sigui mai cap arma concreta que permeti manllevar la vida a un altre ser humà, estigui on estigui, de qualsevol lloc del món. Un novè apartat, i ja vaig acabant perquè em sembla que ja m'estic accedint de llarg del temps, no? Va. un novè apartat és que aquest text que us proposem, i esperem que el definitiu també ho contempli, redactat de la manera que el legislador constituent consideri oportú, us proposem que sigui un text fàcilment esmagable. La Constitució espanyola es caracteritza, i altres constitucions d'altres estats democràtics, per tenir unes clàusules de tancament, unes clàusules d'intangibilitat, que es diuen, amb, amb normativa jurídica, que pràcticament impedeixen la seva modificació. Fixeu-vos la resposta habitual de Madrid. Si no esteu d'acord amb aquesta Constitució, canvieu-la. Home, ens estan dient estúpids, perquè és impossible que la podem canviar. Catalunya mai tindrà el nombre de suficients en el territori espanyol com per poder modificar ni una coma de la Constitució espanyola. Per tant, home, establir clàusules de tancament, que en el fons el que volen és que allò quede atado i bien atado, doncs això és el que no hem de fer nosaltres. Sistema anglosaxó, clàusules obertes, facilitat de presentar esmenes, a través de què? D'iniciatives legislatives populars, de peticions de referèndum, en fi, hi ha moltes fórmules jurídiques per arribar a això. I per tant, nosaltres desitgem que la Constitució de Catalunya, que confio que tinguem l'any 2017, de l'Estat de Catalunya, l'any 2017, sigui una Constitució que es vagi modificant al llarg del temps, al llarg dels propers anys. Per què? Perquè es anirà adaptant a la realitat social, sempre canviant del, del, del territori que ocupem. I això és molt bo. Jo sempre he dit que les lleis no són un fi en si mateix. Les lleis són una eina, única i exclusivament una eina per fer justícia, per resoldre conflictes. I per tant, inclús la carta magna, que és el pal de paller d'un estat democràtic, també ha de ser fàcilment adaptable a aquests canvis socials. Serà la ciutadania la que tindreu legitimitat per demanar-ho. I punt últim perquè si no us acabaré explicant tot el text, eh? M'agradaria que analitzéssiu el capítol destinat als drets fonamentals. Nosaltres no hem fet cap distinció entre drets de primera generació, dret a la vida, dret a la participació política a través de partits, dret de reunió, dret a la llibertat, no hem fet cap distinció amb els drets anomenats almenys en la Constitució espanyola de tercera generació dret a l'habitatge, dret a la sanitat, dret a l'educació, dret a la cultura, dret al medi ambient. Nosaltres els hem reforç tots, perquè ens sembla que tan importants són els primers com els segons. De què ens sabeix que ens respectin la nostra vida i la nostra llibertat si vivim en un món que està destruint contínuament els recursos naturals? I per tant, nosaltres mateixos ens estem marcant, potser no per la nostra generació, però sí de cara a les generacions futures ens estem marcant una data de finalització d'aquesta vida. De què serveix tenir recollit, com recull la Constitució espanyola, el dret a un habitatge digne? Si després la resposta, quan aquelles persones que reuneixen els requisits d'exclusió social necessaris per accedir a aquest habitatge digne de construcció pública, preferentment, i amb règim de lloguer social, de què serveix si la resposta és no hi ha diners, no hi ha pressupostos, com poden dir això? Els diners hi són. Els diners sempre hi ha els mateixos. O més, si és que el BCE en fabrica més. Però els diners sempre hi ha els mateixos. El problema és on són. A on estan? En mans de qui? I el problema és establir prioritats. Per tant, us agradaria molt que, eh, entre moltes altres, les aportacions i esmenes que ens vulgueu fer en aquest text obert, que tindreu a través d'una pàgina web que ara ens explicarà en Joan Matamala, que analitzi reflexioni i proposi coses perquè aquests drets socials siguin una realitat efectiva. No una simple declaració de principis, molt bonica, però que en el dia a dia no la veiem reflectida. Per part meva, moltes gràcies i passo la paraula al següent.